Climent Domingo i Joan Venceslau amb un Mitsubishi Evo 10 van guanyar dissabte el Rally de Vidreres, cinquena prova de la temporada de rally sobre terra. La cursa, que complia 5 anys, era puntuable pel Campionat de Catalunya de Rallis, a més de la Copa de Catalunya de Rallis de Terra, l'Open de Catalunya i el Volant RAC. La prova, organitzada per l'escuderia Peu a Baix, constava de dos trams, la Talaia i Vidreres-Massanet, que els participants havien de completar en 3 ocasions. Nani Roma i Pilar Barceló van començar liderant la prova, marcant el millor temps en la primera especial de prop de 18 quilòmetres. En el tercer tram, però, una avaria en el seu Mini Cooper Countryman 4x4 els obligaria a abandonar la cursa. A partir de llavors, la lluita pel liderat la protagonitzaven dos Mitsubishi Evo 10, els de Climent Domingo i Joan Venceslau, i el de Carles Llinàs i Joan Torra. Llinàs i Torra van liderar el rally fins al cinquè tram, quan van ser penalitzats i van perdre qualsevol opció de victòria. Al final serien quarts. Per la seva banda, Domingo i Venceslau van fer un rally molt regular i després de 3 escratx van endur-se el triomf. Sí, hem tingut avui un rally molt difícil, molt dur. Ja vam començar malament ahir, que fent proves al cotxe vam tenir problemes amb el turbo. A la nit hem hagut d'estar treballant amb el cotxe. Vam poder solucionar muntant un turbo vell, hem dormit poc i hem començat el dia, la veritat, una mica encantats. El primer tram no ens ha anat gaire bé. Tampoc coneixíem els trams de edicions anteriors, ja que és el primer any que corríem aquí. Però llavors, mica en mica, ens hem anat posant a ritme. Hem arribat a final de rally molt ajustats amb el Llinàs després que en Nani hagi quedat fora. I l'últim tram hem sortit de totes caixa o faixa, ha sortit bé i mira, i hem tingut sort i ens hem pogut emportar la victòria avui aquí a Vidreres. La segona posició va ser per Jordi Gaig i Aleix Estudillo, que amb el seu Mitsubishi Evo 10 van quedar a 1 minut i 39 segons dels guanyadors. Per nosaltres ha sigut un rally que al final hem estat molt de sort. Hem començat amb moltíssims problemes, els hem pogut mantindre, els hem pogut controlar, no hem pogut baixar el temps, no hem pogut remuntar, però hem pogut acabar el rally i hem tingut la sort que hi ha hagut molts abandonaments i al final hem pogut agafar punts pel campionat, que ens va molt bé fer un segon, ens va molt bé. Tot i que el cotxe, amb el malament que havien començat, acabar segons és quasi un miracle. Xavier Domènech i Òscar Sánchez amb un Mitsubishi Colt van aconseguir situar-se al tercer graó del podi. En dues rodes motrius, la victòria va ser per Nil Solans i el seu copilot Miquel Ibáñez, que van acabar la cursa en sisena posició amb el seu Peugeot 207 RC. L'Open Catalunya de Rally Sprints de Terra el va guanyar Alejandro Molina i Laura Camps amb un Opel Corsa 1.6, que van marcar el millor temps en tots els trams. Abel Alonso i Josep Otero, amb un Ford Focus, van ser segons de l'Open, a 48 segons dels guanyadors. El tercer lloc entre els participants de l'Open va ser per la campiona del món de trial i enduro, Laia Sanz, que fent parella amb Francesc Recio i el volant d'un Ford Focus van quedar a 1 minut i 50 segons dels primers. La de Corbera va fer un rally de menys a més i en el darrer tram va aconseguir pujar al podi en superar Albert Gutiérrez i Montse Contijoc, que amb un Citroën Saxo 1.6 van ser els millors en els R. El volant RAC Trofeu Mòbil 1 Mavisa afrontava amb el Rally Vidreres una de les darreres proves de la temporada, amb diversos pilots amb opcions al títol. Jordi Salinas i el seu copilot Rubén Mejías estan fent una gran temporada i a Vidreres sortien a per totes amb l'objectiu d'endur-se la victòria. Segons en la general provisional de la Copa de Promoció del RAC, van marcar els 3 primers escratx del dia. A partir del quart tram es van dedicar a administrar els temps per pujar finalment a l'esgraó més alt del podi. Primer, avui el resultat que féssim l'havíem de descomptar, però era importantíssim bloquejar punts al Carles i l'Albert, perquè clar, si feien un primer,
es separaven de la classificació de punts nets de campionat i això és important, que els tinguem una miqueta lligats i bé, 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 hem sortit enfadats al primer tram, hem tret una molt bona diferència, el segon tram mateix ritme, ja no tanta, però per quilometratge, perquè el ritme era molt bo. I, bueno, i a partir d'aquí negociar una miqueta i ser molt intel·ligents i córrer amb el cap, no amb el cor. I bueno, al final, pues, primers a 15, bueno, molt bé, molt bé, molt contents. Carles Duran i Albert Cardó arribaven a Vidreres líders del volant RAC gràcies a la seva regularitat en totes les proves, com ho demostren els 4 segons llocs aconseguits en les 4 proves disputades. I Vidreres no va ser cap excepció. Després de marcar 3 scratch, van acabar en segona posició, a 15 segons dels guanyadors. Amb aquest resultat, Duran i Cardó continuaran liderant el volant, a falta de disputar 2 proves, el Rally Ciutat de Valls i el Rally 2000 Viratges. Un cop més segona posició ja haguéssim firmat abans de començar. Com dèiem, nosaltres fins ara teníem dos carreres de terra, teníem de segona posició, per tant avui estàvem obligats a fer primer per sumar més punts i treure el descarte. Però de tota manera no ens ho hem plantejat com un rally d'anar a atacar i anar a quedar al primer lloc. Hem anat a passar-ho bé, a fer un bon rally i bé, estem molt contents del resultat final i ara venen les dues últimes que són les decisives pel campionat. La tercera posició va correspondre a Marcos i Eduardo González. La parella canària està fent una bona temporada i a Vidreres van demostrar que el seu rendiment millora sobre terra. El tercer lloc els permetrà escalar posicions a la general provisional. Ramon Cornet i Xavi Serra van acabar quarts, a 1 minut i 39 segons del líder. Més endarrerits van quedar Pau Frigola i Sergi Bruguer, que gràcies a la cinquena posició sumen 12 punts per la classificació general. Avui també hem començat molt bé, hem tingut problemes que hem trobat en Rodríguez i ens ha fet frenar una mica, però hem pogut anar amb tercers scratch. Al final, la segona passada hem pogut baixar el temps, hem pogut tornar a estar amb els temps de davant, però se'ns ha trencat el suport motor i al final hem decidit aguantar la quarta posició i arribar al final d'aquest rally que necessitem els punts i no és una mala posició per nosaltres i estem molt contents de la feina feta avui. Una volcada al primer tram a la zona del final, que estava molt trencada, un petit pilonet de terra, una zona molt lenta, embolcat amb el cotxe caps per avall, baixar, posar-lo bé i bueno, seguir perquè sempre qualsevol el 4 pot trencar també i mira, hem aguantat la posició fins a final de rally amb el vidre trencat, ha sigut difícil aguantar el vidre que ens durés i que ens hi veiéssim perquè no veiem res, es anava trencant més, hem patit bastant tot el rally trencat, patim pel cotxe també i bueno, crec que tot i això, tot i la primera volcada, hem fet un bon rally. Rubén Ferrarons i el seu copilot Ramon Segarra, que sortien a Vidreres empatats a punts en la classificació amb Jordi Salinas i Rubén Mejías, es van haver de conformar amb la sisena posició, després d'haver perdut molt temps ja en el primer tram. Setens en la classificació del volant RAC van ser Alfredo Antón i David Cendra. La propera prova prevista del Campionat de Catalunya de Rallis és el Rally de Valls, sobre asfalt, que es disputarà el 5 d'octubre.